Hola, bona tarda. Els autobusos interurbans de la xarxa Express.cat han transportat en el darrer any 1,7 milions de passatgers entre les 6 primeres línies que es van posar en marxa, totes amb origen a Barcelona. L'anomenada xarxa d'altes prestacions Express.cat va arrencar coincidint amb l'estrena del carril Busbau de l'autopista C58 entre Barcelona i Ripollet. Des de la seva entrada en servei, l'Express.cat ha anat incrementant el nombre d'usuaris, també els que fan servir la línia de Sabadell i Terrassa. Ho expliquem de seguida, abans, però, avancem d'altres notícies en el següent sumari. La televisió i la ràdio municipal sortiran al carrer per celebrar Sant Jordi. Aquest any es proposa el hashtag Sant Jordi Terrassa, on es poden etiquetar les fotografies i vídeos que es podran veure per Canal Terrassa i el terrassadigital.cat. Les pastisseries de Terrassa s'han omplert de mones de Pasqua aquesta Setmana Santa. Un any més, els personatges de sèries infantils han estat els més reclamats per a fer les figures de xocolata. El barri de les Arenes ha viscut la processó de l'Encuentro, la més multitudinària de la Setmana Santa terrassenca aquest dijous al vespre. El divendres, els carrers del centre han tornat a viure el Via Crucis. La xarxa busexpress.cat preveu 40 línies a tot Catalunya, la meitat a les comarques de Barcelona. De moment, només en funcionen 8, tot i que la Generalitat té la intenció d'implantar-la progressivament a tot el territori. Des de la seva posada en marxa, el busexpress.cat ha incrementat el nombre de viatgers, també els de les línies que enllacen la nostra comarca amb Barcelona. Els autobusos interurbans de la xarxa Express.cat han transportat aquest darrer any 1,7 milions de passatgers entre les 6 primeres línies que es van posar en marxa, totes amb origen a Barcelona. Gairebé la meitat dels usuaris, 764.000, han fet servir la línia que connecta la capital catalana amb Cerdanyola i la Universitat Autònoma. Aquesta línia ha experimentat un creixement del 27% entre març del 2013 i març del 2014. Una mica menys usuaris, 636.000, ha tingut la línia de Ripollet, que en els darrers 12 mesos ha crescut un 18% en usuaris. Ja força per sota, la línia de Sabadell, amb un 73% més d'usuaris que fa un any i que en aquest temps ha transportat 134.000 viatgers. Gairebé la meitat, 68.392, han fet servir la línia de Terrassa, que també ha crescut vora un 70% en nombre d'usuaris. Pel que fa a les dues línies més noves, la de la Vall del Tenes ha transportat ja més de 82.000 usuaris des que es va posar en marxa al setembre i la d'Igualada, 58.110. Recentment s'ha posat en marxa la línia Barcelona-Vilafranca, de la qual encara no se n'ha fet pública cap dada de viatgers. La xarxa busexpress.cat preveu 40 línies a tot Catalunya, la meitat a les comarques de Barcelona. De moment només en funcionen 8 i aquest mes entrarà en servei la novena, que connecta Tarragona amb Valls. La mitjana d'ús de les línies en funcionament és de 30 viatgers per trajecte. Aquest diumenge es produïa un accident de gravetat a la C58 a Viladecavalls, on un dels dos vehicles implicats va volcar com a conseqüència d'una topada. En aquest vehicle viatjava una parella amb el seu nadó d'un mes d'edat que resultava ferit crític. Davant la gravetat de les ferides va ser traslladat a l'Hospital de la Vall d'Hebron, on està ingressat. La resta d'implicats van resultar ferits lleus. Tot i aquest lamentable sinistre, la Setmana Santa que hem deixat enrere ha registrat més mobilitat i menys morts que l'any passat a les carreteres catalanes. En concret, hi ha hagut dos accidents mortals amb dos morts. Es tracta d'una de les xifres més baixes dels últims anys en aquest període festiu, segons ha dit Joan Josep Isern, el director del Servei Català de Trànsit. Les dades pel que respecta a la sinistralitat és que hem tingut dos accidents mortals en tot el procés de Setmana Santa, dos motoristes concretament. Això implica un 33% menys d'accidents mortals que l'any 2013 i un 83% menys que el 2012, en el qual van haver-hi dos accidents mortals a les carreteres catalanes en el període de Setmana Santa. Un pas més amb aquesta línia de reduir sinistralitat, que és l'objectiu principal del Servei Català de Trànsit. I no deixem la informació relacionada amb el trànsit i la mobilitat. Els municipis continuen apostant per fomentar l'ús dels vehicles elèctrics amb el benefici que això suposa
per la societat, com ara el de ser menys contaminants i respectuosos amb el medi ambient. És el cas de l'Ajuntament de Sant Cugat del Vallès, que ofereix tot un seguit d'incentius amb estalvis importants pels usuaris d'aquests vehicles, tant els que són totalment elèctrics com els híbrids, és a dir, que funcionen combinant un motor elèctric i un motor de combustió. Els vehicles 100% elèctrics no han de pagar les zones blaves de Sant Cugat. Aquest és només un dels descomptes a què es poden acollir els vehicles que utilitzen energies menys contaminants. Aquest incentiu també es busca a través de l'impost de circulació. Els vehicles 100% elèctrics estalvien fins al 75% d'aquesta taxa. Els híbrids, que també utilitzen bateries, o bé gas natural o gasos liquats, pagaran només el 50% d'aquest impost. I els vehicles de gasoil o benzina amb baixes emissions gaudiran d'una reducció del 25%. Intentar influir en que la mobilitat es faci per mitjans el menys contaminants possibles, doncs és un objectiu de ciutat. La manera no és entrar-hi per prohibicions, sinó entrar-hi precisament estimulant aquesta cosa a base de beneficis. A la ciutat hi ha diversos punts de recàrrega de bateries com aquest i properament en tindrà també de gas liquat. Una concentració i una marxa pel centre de la ciutat tancava el passat dijous la setmana de la lluita per una Terrassa sense transgènics i per la sobirania alimentària. Els organitzadors han denunciat els perills que poden provocar els transgènics per la salut humana i han alertat dels interessos econòmics a escala mundial. Aquest dijous s'ha tancat la setmana de la lluita per una Terrassa sense transgènics i per la sobirania alimentària. Ho han fet amb una concentració i una posterior marxa pels carrers del centre de la ciutat que ha acabat davant l'Ajuntament. Allà han reivindicat que Terrassa es declari ciutat lliure de transgènics. La plataforma organitzadora vol dur aquesta qüestió al ple del consistori finals d'any. Els manifestants han denunciat els perills que poden provocar els transgènics. El principal perill que tenen és que s'introdueix un gen a la naturalesa i encara que s'han fet estudis sobre què pot passar, aquests estudis, a part de que són molt cars, només el tenen les mateixes empreses. Llavors el que passa és que hi ha una controvèrsia en què no sabem què pot passar. Llavors això pot ser un perill per la nostra salut perquè no sabem l'efecte que pot tenir a la salut. Els assistents han alertat dels interessos econòmics a escala internacional que amaga la manipulació de les llavors i el seu monopoli. Per als membres de la plataforma hi ha dos grans problemes. El primer, que no prenem consciència sobre la nostra vida, tant a nivell polític com econòmic, també a nivell alimentari. No decidim, no ens preocupem del que mengem i no coneixem. I l'altre és que hi ha un monopoli. Hi ha un monopoli, hi ha una patent de la vida. Aquestes empreses han patentat la vida, han patentat certes llavors i certs organismes modificats genèticament, i això el que fa és un gran monopoli en què no pots, o l'agricultura convencional no pot treballar sense aquestes empreses. D'aquesta manera es posa punt final a una setmana molt reivindicativa pel que fa a la sobirania alimentària. Programació especial per aquesta Diada de Sant Jordi a la Ràdio Municipal i a Canal Terrassa Vallès. Tant la ràdio com la tele sortiran al carrer aquest dimecres per viure i explicar de primera mà l'ambient de la ciutat en el Dia del Llibre i de la Rosa. Això sí, pendents que el temps acompanyi. La Ràdio Municipal i Canal Terrassa Vallès han preparat una jornada especial amb motiu de la Diada de Sant Jordi. Aprofitant aquest dia, la ràdio i la tele surten al carrer. L'escenari estarà ubicat just davant l'atri de l'Ajuntament al Raval de Montserrat. El 95.2 Ràdio seguirà amb la seva programació habitual, però fent especial èmfasi en la Diada. Per això, el matinal primera hora, conduït per Francesc Novell, tindrà una durada de 2 hores, s'iniciarà a les 9 i es perllongarà fins a les 11 del matí. D'11 a 12 s'ha preparat una selecció musical especial de Sant Jordi, on també hi hauran recomanacions de llibres. Després, i fins les 2 del migdia, el programa especial de televisió es podrà escoltar també el 95.2 de la FM. Un any més, de 6 a 8 de la tarda, el magazín especial en directe des del Raval, presentat per Mariona Tomàs, comptarà amb diverses entrevistes d'escriptors de la ciutat. El programa de la ràdio es podrà seguir també per la televisió municipal. Pel que fa a Canal Terrassa, s'ha preparat una programació que es farà en directe des del mateix Raval.
De 12 a 2 del migdia i presentat per Oriol Carreras, l'espai proposa diverses entrevistes amb diversos escriptors i musicants directe, entre altres sorpreses. Aquest programa també es podrà seguir per la ràdio municipal. En aquesta edició es posa en marxa el hashtag Sant Jordi Terrassa, on es vol fer una crida a la participació de tots els terrassencs i terrassenques en els diferents programes. Les fotografies i vídeos que s'enviïn es podran veure per Canal Terrassa i al web terrassadigital.cat. A mi m'agrada més perquè jo soc Titanic que el Batman. Vinga, esteu contents o no? Sí, no? Doncs precisament per la Diada de Sant Jordi hi ha futbol. El Terrassa Futbol Club visita el camp del Sant Boià amb poques opcions per poder estar a la promoció d'ascens. I és que l'equip agarenc està obligat a guanyar els 5 partits que encara queden i, a més, a esperar les ensopegades d'altres rivals. 15 punts en joc, 15 punts on el Terrassa està obligat a no ensopegar en cap partit si encara vol aspirar al play-off d'ascens, llocs que ara mateix estan a 5 punts després de l'última derrota a casa contra el Cornellà. Aquest dimecres, Diada de Sant Jordi, es juga el gruix dels partits d'aquesta 34a jornada, la disputa de la fase final espanyola de la Copa de les Regions UEFA aquest passat cap de setmana ha obligat a endarrerir-la. El conjunt de Miqui Carrillo visita el Sant Boià a partir de les 7 de la tarda. Una victòria del Terrassa, combinada amb una derrota de l'Escó que rep el líder, la Muntanyesa, podria tornar a escurçar les distàncies respecte a les places de promoció. Per visitar el Sant Boià, Carrillo no podrà comptar amb Bataniro lesionat ni Carles Montoro sancionat. El partit a Sant Boi serà el primer dels quatre que disputarà el Terrassa en només 11 dies. Diumenge l'equip rep el Gavà, la jornada festiva de l'1 de maig visita el Castelldefels i el diumenge 4 s'enfrontarà a l'Europa a l'Olímpic. Quatre partits que determinaran les opcions del conjunt de Carrillo que acabarà el campionat visitant el Cerdanyola l'11 de maig. Doncs, com dèiem abans, la jornada de Lliga a la tercera divisió s'ha hagut d'endarrerir per la disputa de la fase espanyola de la Copa de les Regions UEFA aquest passat cap de setmana. Catalunya, amb l'agarenc Àlex Fernández a les seves files, s'ha proclamat per segona vegada consecutiva campiona de la fase estatal d'aquesta competició i tornarà a jugar a Europa. En la final disputada diumenge, el combinat de Toni Almendro s'ha superat a Andalusia en la tanda de penals. El porter català Segovia ha aturat el primer dels llançaments i Òscar Muñoz ha estat l'encarregat de transformar el cinquè i definitiu. El proper mes de setembre, a Moldàvia, Catalunya jugarà contra la selecció anfitriona Ucraïna i Irlanda del Nord. No deixem el futbol perquè aquest diumenge ha acabat la 14a edició del MIC, el Mediterranean International Cup, a la Costa Brava. L'únic representant agarenc ha estat la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa, que ha tingut una destacada participació en un dels tornejos formatius de major prestigi. L'equip juvenil del Jabaquí, de Divisió d'Honor, ha arribat fins a les semifinals d'aquest torneig, però ha caigut en la tanda de penals davant del Màlaga, que s'ha acabat emportant el títol. L'equip andalús ha derrotat en la final el Villarreal per 2-0. Els altres dos equips del Java que han participat al MIC són el cadet de Divisió d'Honor i l'Alaví de Preferent. Tots dos han caigut als quarts de final. L'Aspire, per partida doble, el Barça i l'Espanyol han estat els guanyadors en la resta de categories. Bé, deixem enrere la Setmana Santa amb el dilluns de Pasqua, marcat com mana la tradició pel Dia de la Mona. Enguany els preus s'han mantingut, els personatges de sèries infantils han estat els més reclamats per a les figures de xocolata. Els nens han triat els jugadors de futbol de moda i les nenes, entre d'altres, s'han decantat per les dues germanes de la darrera pel·lícula de la Factoria Disney.
de fruita i mantega, de nata i trufa o de xocolata. La Setmana Santa omplert de nou les pastisseries de Terrassa de mones de Pasqua. Molts terrassencs han estat previsors i han decidit reservar-les o comprar-les amb algun dia d'antelació. És per això que aquest diumenge hi ha hagut un degoteig constant de gent a les diverses pastisseries de la ciutat. Aquest any els preus s'han mantingut. El quilo de la mona artesana val uns 35 euros i el cost de les figures de xocolata oscil·la entre els 30 i els 60 euros. De moment nosaltres estem molt contents, vull dir, el tema de lo que és figura de xocolata està sortint molt, també és molt personalitzat, vull dir, bé que anen els clients i volen personatges determinats i nosaltres li elaborem, inclús avui, el dia d'avui, estan venint persones i dius si es poden fer algun personatge, que clar, s'ha vengut molt els que estan en més sortida i clar, ens demanen si pot ser i nosaltres doncs, li estem encara elaborant, vull dir que la gent està buscant això, vull dir, poder vindre i portar-se el que vol, no el que hi ha estipulat en estoc a la botiga. Un any més, els personatges de sèries infantils han estat els més reclamats per a les figures de xocolata i fins i tot s'han pogut demanar la carta. Per les nenes ha sortit molt la Elsa Frozen, les dues germanes, l'Anna i la Elsa. Els nens, bueno, els jugadors de, com sempre, de futbol, es tocava a Barça, Madrid, el Neymar hem fet, el Messi també, però sobretot Neymar, saps? El Cristiano i el Bale. Superada la Setmana Santa, a les pastisseries encara els espera feina aquests dies fins al 23 d'abril i al Pa de Sant Jordi. Doncs bé, a banda de la dolçó de la mona, la Setmana Santa ens ha deixat diversos actes religiosos i també la processó que s'ha fet al barri de les Arenes. Ha estat la quarta edició de la processó de l'Encuentro. En ella han pres part més de 200 persones en un acte beneït pel bisbe de Terrassa i que ha reunit molts seguidors al voltant de la parròquia del barri. El barri de les Arenes ha viscut la processó més multitudinària de la Setmana Santa terrassenca aquest dijous al vespre. Per quart any consecutiu, la processó de l'Encuentro ha plegat centenars de persones als voltants de la parròquia de Santa Maria de les Arenes. En aquesta quarta edició ha crescut el nombre de passos que han sortit als carrers, passant de 2 a 3. A la tradicional Virgen de les Angústies de Nueva Cartella s'han sumat al renovat pas de Casa de Priego, emulant la imatge més emblemàtica d'aquesta població cordobesa, el Nazareno, i l'estrena del Cautivo de la Germandat de Santa Maria de les Arenes, creada l'any 2013. En total, més de 200 persones, entre costaleros, nazarens, infants, dones i músics, han acompanyat els tres passos. Abans d'arribar a mitjanit, el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha beneït els assistents a la processó de Dijous Sant. No podemos rehuir la mirada del hermano que sufre, la mirada del hermano necesitado, la mirada del que lo está pasando mal. Todos lo pasamos mal en la vida. El obispo también, os lo puedo asegurar. Todos tenemos momentos de problemas, de sufrimiento y de dolor. Todos. Pero seguramente hay algunos hermanos que en las circunstancias actuales lo están pasando especialmente mal. Pues no son ajenos a nosotros. Son hermanos, hijos de María, salvados por Jesús. La processó ha comptat amb l'organització de la parròquia, l'Associació de Veïns, la Casa Priego de Còrdoba i la Casa Sociocultural de Nueva Cartella. Bé, i del barri de les Arenes, al centre de la ciutat, Divendres Sant es va celebrar el Via Crucis, una de les activitats amb més ressò i representativa de la Setmana Santa. Ha estat el 8è any consecutiu que s'ha viscut el Via Crucis, després que el bisbat de Terrassa decidís recuperar-lo. Els carrers del centre propers a la catedral han tornat a viure aquest divendres la celebració del Via Crucis. És un dels actes més marcats al calendari catòlic i més representatius de la Setmana Santa. Aquesta, però, és una tradició que fa 8 anys va recuperar el bisbat de Terrassa després de molt de temps sense veure's a la nostra ciutat. És un dels dies importants, juntament amb el Dijous Sant i, sobretot, demà, dissabte a la nit, amb la Vetlla Pasqual, amb la Resurrecció. I és important també aquí a Terrassa perquè fa 8 anys que hem recuperat el Via Crucis pels carrers. I a més de la imatge del Sant Crist, surt també la imatge de la Pietat, de la Mare de Déu, la qual cosa fa que congregui molta gent que vagi seguint també aquest pas. El Via Crucis ha seguit un recorregut d'una hora i mitja per la Font Vella, el carrer Gardaire, Sant Pere, el Raval de Montserrat, el carrer Unió i el Major. Gràcies a un sistema de megafonia instal·lat en tots aquests carrers, els fidels han pogut escoltar les oracions de les 14 estacions, que recorden els moments finals de la vida de Jesús i entonar els cants corresponents. Aquest recorregut per fora de la catedral es va recuperar l'any 2007 i està organitzat per la Confraria del Sant Crist de la Catedral de Terrassa.
Les tradicionals caramelles han tornat a sonar aquests dies de Setmana Santa en aquelles ciutats i pobles que no volen perdre la tradició. És el cas, per exemple, de Sant Cugat del Vallès, on s'ha pogut escoltar de la mà de les corals La Lira i La Unió. Les dues formacions han reivindicat amb les seves veus aquesta tradició de Pasqua. Els santcugatencs han acompanyat les dues corals que, després d'aturar-se als espais més emblemàtics de la ciutat, han tancat el seu recorregut a la plaça de Barcelona per cantar davant les autoritats. Doncs bé, amb les caramelles tanquem edició. Acomiadem aquí l'informatiu de Canal Terrassa Vallès. Poden seguir informats de l'actualitat en aquesta mateixa cadena, també a la ràdio municipal, al portal terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Que tinguin una molt bona tarda.